us mostro l'arç blanc. Com us vaig dir en un dels antics vídeos, aquest arbre mereix un vídeo sencer. Mireu, és una planta, el Crataegus monogina, que acostumem a trobar en forma d'arbust. Però aquí, en aquesta fondalada de matagalls, trobem un exemplar, un veritable arbre, amb el seu tronc i tot el brancatge. Si us hi fixeu, té unes espines molt prominents i les seves fulles són lobulades, estan plenes de lòbuls. Abans de treure la fulla, però, està totalment florit, amb unes flors petites i blanques. És important perquè fa un fruit, una petita baia, amb propietats cardiotòniques i es fa servir en farmacopea. També li diuen les cireretes de pastor i se'n fan algunes marmelades. Però jo us vull parlar d'ell perquè és un dels exemplars, una de les plantes lligades a les fades. Hi ha tota una sèrie de flora, des de petites herbes fins a arbres, que estan lligats a aquesta mitologia, al món fèric. Mireu, a Escòcia els escuts tenen l'arç blanc dibuixat. És una planta protectora en aquelles contrades i aquí es deia que protegia dels mals esperits. També es posava a sobre dels llits de les donzelles, de les noies, ara per aquestes dates, pels primers de maig. I bé, és un arbre així molt lligat a tot el folklore i a tota aquesta mitologia de les fades. És curiós, sempre que parlo de les fades arriba aquest oratge màgic i m'encanta. Bé, això és tot per avui i us deixo fins al proper vídeo de Busca amb el Bosc, on us continuaré parlant de petites herbes i flors lligades al món de les fades. A reveure!